slime. I després farem 2 experiments més. Per començar l'slime necessitem pintura. Jo he agafat la de color vermell i aquesta de color groc fluorescent. Després necessitem també cola. Cola blanca o cola transparent, en aquest cas és de color. Líquid de lentilles i bicarbonat. Va, ara ja ho tenim tot. Esteu preparats per començar? Començarem per aquesta. Posarem una mica de cola, la quantitat que vulgueu que sigui el vostre slime. Doncs jo vull que el meu slime sigui així. Tinc la cola aquí posada. Ara li posarem una miqueta de bicarbonat. Res, com una culleradeta de cafè. Una miqueta. Així. Ara li hem de posar una mica de líquid de lentilles. El líquid de lentilles l'hem d'anar posant perquè no se'ns enganxi a les mans. Ara en posarem una mica i a mesura que anem fent la barreja hem d'anar afegint una mica més fins que veiem que ja no se'ns enganxa. En posem un bon raig i ara jo hi posaré una miqueta de pintura, tot i que aquesta cola ja té color. Una miqueta, res. Amb 2 gotetes de pintura en teniu prou. I comencem a remenar. Encara s'enganxa. Posem una mica més de líquid de lentilles. Així. I remenem una altra vegada. Sembla que la massa cada vegada està millor, però encara se m'enganxa els dits. Hem de posar més líquid. Mireu, heu de tenir paciència perquè no es fa en 2 segons, val? Ara ja comença a tenir aspecte de slime, que sí? Mireu, mireu. Però se m'enganxa una mica els dits. Hem d'anar passant d'una mà a l'altra, suaument, sense aixafar-lo, sí? Una miqueta, el remenem fluixet, fluixet, i per acabar li podem posar unes gotetes més de líquid de lentilles perquè ens llisqui bé per les mans i mireu, l'slime acabat. Us agrada? Ara en podem fer un altre amb cola blanca i amb pintura vermella. Voleu provar-ho? Bé, doncs el mateix farem amb la cola blanca. L'obrim. En posem la quantitat que vulguem. Així. Ara posarem una mica de bicarbonat. I aquí tenim l'altre slime. M'ha quedat de color rosa perquè la cola és de color blanc i el blanc i el vermell fan rosa. El resultat dels slimes. Espero que gaudiu d'aquest joc. Adéu! Vale.
Doncs ara seguim amb el següent experiment. Farem plastilina casolana. Per fer la plastilina necessitem farina, aigua, un got, colorant alimentari, sal i oli. Va, doncs comencem. Necessitem posar 2 gots de farina, un got de sal, un got d'aigua i 4 cullerades d'oli. Ara només ens queda remenar i remenar fins que ens quedi una massa com la de la plastilina. Quan tinguem la massa feta, podrem posar els colorants. Podem dividir la massa en diferents parts per posar diferents colors. Som-hi! Que se m'enganxa molt els dits, podem posar una mica més de farina. Em queda poc per aconseguir la textura que volem, la de la plastilina. Doncs bé, ara ja tenim la massa feta. Farem 3 trossos, faré 3 colors, el groc, el blau i el vermell. Posarem una miqueta . Veig que encara se m'enganxa una mica a les mans, afegiré una mica més de farina. Ara sí, l'important és tenir les mans negres, perquè si les tenim brutes s'enganxa. Ara em aniré a rentar les mans i així podré manipular més bé la bola de plastilina. Fins tenir la massa perfecta i ja podrem jugar amb la nostra plastilina casolana. Adéu! I per acabar farem aquest experiment que ens va molt bé per entendre que és molt important rentar-nos les mans. Necessitem un plat amb una mica d'aigua, pebre negre i una mica de sabó. Posarem el pebre negre. Ara amb el dit posarem l'aigua. Veiem que no passa res. Tenim el dit brut. Ara veurem què passa si posem sabó. Una miqueta de sabó al dit i veurem què passa. El pebre s'escampa, se'n va. Això és el que passa també amb els virus, per això ens hem de rentar molt les mans perquè marxin. Adéu!